Sí, de fet que continuem mantenint de manera regular aquests contactes amb el sector d'oci nocturn. Normalment ho fem amb el gremi d'hostaleria i restauració, que té una secció pròpia d'associats del sector de l'oci. I després, per una altra banda, també és veritat que hi ha hagut també algunes peticions d'alguns dels propietaris o operadors de l'oci nocturn que també s'han reunit amb nosaltres en promoció de ciutat i llicències, a efectes de també expressar-nos quina és la seva situació i demanar-nos l'ajuda, perquè certament és un dels sectors que més s'han vist perjudicat per les restriccions de la pandèmia. Sí, de fet ens va fer arribar també en el seu dia, tant del Gremi d'Hostaleria com el dia que vam mantenir aquesta reunió amb algun dels operadors, en el qual ens van fer aquesta petició. Tanmateix també a nivell del ple el grup de Ciutadans també ens ho va demanar. Nosaltres ja vam deixar clar que és una possibilitat que és factible ja des del bon punt i moment que l'ordenança d'activitats recreatives així ho permet. Es tracta d'una doble llicència en la qual l'operador que volgués fer funcionament de bar o de cafeteria tindria que tramitar aquesta doble llicència fent el pagament d'una taxa i presentant un projecte, un mínim d'ubicació de com estaria ubicada aquesta cafeteria o aquest bar, i per part de llicències es funciona per una comunicació prèvia, per tant és un tràmit que és força àgil. Em consta que ens van demanar informació a dos dels operadors i ja tenim una petició feta en ferm.